Eduardo Moiche, el protagonista de Malabo i les cendres, un home negre acostumat a viure entre blancs, torna a la illa de Bioko després d'una llarga absència per dipositar en una raconada del riu Iladi les cendres de l'home que li ha fet de pare. En aquells paratges insulars de Guinea Equatorial, Eduardo, un estrany entre el seu propi poble, trobarà la veritable raó del viatge justament entre la seva gent, en una dona, Riomo, una víctima de la crueltat d'un govern pervers i corrupte, però amb un afany de llibertat que pot vèncer les adversitats més grans. Gemma Freixas, l'autora de la novel·la, torna literàriament a Bioko, l'antiga illa guineana de Fernando Po, on va néixer la seva mare, per narrar el present d'un país que va estar lligat a molts sentiments i interessos catalans i espanyols i que ara és un complet desconegut entre nosaltres. Malabo i les cendres ens porta al cor d'una Àfrica turbulenta, de la qual Europa va extreure riqueses fins a l'extenuació, i que, havent estat molt propera, ara resta abandonada a la seva sort. Malabo i les cendres, de Gemma Freixas, un viatge literari que us captivarà.